teatre, música i dansa tenen un lloc destacat a SATEF. Benvinguts al nou programa cultural Portes Obertes, en el que des del seient més exclusiu podran veure fragments íntegres i obres completes de la programació cultural de l'illa d'Eivissa. Ja es poden posar còmodes. Al Portes Obertes d'avui els oferim l'actuació de la pianista Olga Popova, que amb només 15 anys ja ha demostrat el seu virtuosisme guanyant 3 premis internacionals. A continuació podran veure el concert que va realitzar al Conservatori de Música i Dansa d'Eivissa, on va interpretar peces de Chopin, Mozart, Bach i Tchaikovsky. Thank you.
Thank you.